Bon dia, són les 9:30 del matí, dimecres 23 de setembre. Estem aquí a l'entrada del Parc Natural d'Aigüestortes i comencem la Carros de Foc 2020. Hola, benvinguts a la primera etapa de Carros de Foc. Avui sortirem de l'aparcament d'Espot del Parc Nacional d'Aigüestortes i pujarem fins al refugi de Mallafrè, passant pel refugi de Mitges, arribant al refugi de Saboredo. Aquí iniciem la ruta, hi ha una horeta de camí fins al refugi de Mallafrè, just. I després de gairebé una hora, des del pàrquing, arribem al primer refugi, Ernest Mallafrè, que serà el punt d'inici de la Carros de Foc. Hola. Segellarem l'acreditació just al costat de l'estany de Sant Maurici, 5 minuts, hem trobat el refugi i aquí arribem a l'estany de Sant Maurici, a l'entrada. Espectacular! Portem una horeta de camí, hem sortit a les 9:30, són les 11 perquè he esmorzat al refugi de Mallafrè. A les 9 he agafat l'acreditació a l'hotel Roya d'Espot, he fet 3 quilòmetres amb cotxe, he deixat el cotxe a l'aparcament i des d'allà hem engegat. I quan portem una horeta més la mitja horeta que he parat per esmorzar, estic ja aquí a l'espectacular estany de Sant Maurici. Unes imatges realment increïbles. Seguirem pel camí pel costat de l'estany i podem observar les vistes, tots els voltants de l'estany, meravellós, superbonic, on destaca la muntanya dels Encantats. Després de l'estany ja enfilem amunt i hem passat per la cascada de Ratera, realment espectacular, i seguint amunt finalment trobem una pista. Aquesta pista passa pel costat d'aquest llac, estany de Ratera, superbonic. Hi havia estat una vegada que estava tot nevat, ara estiu, també està preciós, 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 l'estany de Ratera. I seguim avançant, trobem llocs paradisíacs, una font, i aquí després hi ha un bon desnivell per aquesta pista que ens porta al refugi de Mitges. Faig una breu aturada, podeu escoltar com bufo, i crec que hi ha uns 400 metres de desnivell des del Mallafrè, des de l'estany de Sant Maurici, fins al refugi de Mitges, al qual arribem i des del qual hi ha unes vistes realment espectaculars. El refugi de Mitges és un refugi gran, molt ben equipat, té tot per fer una aturada, per passar una nit. Hay una empanada, Mario, que pasa una mala noche. Pasa una super mala noche. I després de segellar l'acreditació surto a la magnífica terrassa del refugi, on hi ha unes vistes espectaculars cap a la zona sud, cap a la zona de l'estany de Sant Maurici, vistes cap a la zona d'Espot. És realment un mirador, on tenim el mapa també per situar-nos, guiar-nos per la situació de les muntanyes i cada una quina és. Seguim avançant i just després del refugi trobem aquests meravellosos estanys. No és l'estany de Mitges, l'estany de Mitges queda més a prop del refugi.
però trobem molts estanys durant el camí. I aquí veiem cap on hem d'anar, hem de travessar aquell coll d'allà al fons, que és el coll de Ratera. Veiem que hi ha trossos de camí amb pedres on no es pot avançar molt ràpidament, hem d'estar atents on posem el peu, sobretot buscar pedres que creguem que són consistents, tot i així en algun moment pot ser que trobem alguna pedra que es mogui, però hem d'estar alerta. Hi ha trossos que la dificultat tècnica és una miqueta més elevada que un sender o un camí normal i corrent. Senyals en el camí. I aquí tot aquest camí ja l'hem flanquejat i estic més a prop del coll de Ratera. Un petit descans, un cop ja hem fet tot aquest desnivell i hem arribat a dalt del coll de Ratera, on hi ha un bon tros de pla on podem agafar aire, recuperar-nos, i cap a la dreta agafem direcció al refugi de Saboredo, tot i que hi ha diversos camins a la dreta, i començarem el descens. Primer ve una zona una mica planeta i llavors ja comencem a baixar i a perdre altitud. Unes vistes fabuloses pràcticament des de tot el recorregut. Aquesta és una zona del Pirineu meravellosa, bonica, i això ja és alta muntanya, amb cims, amb molta aigua, amb llacs. Veiem que hi ha molta pedra, ja hi ha poca vegetació. Si estem atents podem veure també alguns animals, isards, cabirols, hi ha diversos animals, també trobem vaques pasturant, cavalls, i zones amb molta aigua on podem parar a veure. Jo paro a veure, crec que aquesta aigua és pura i neta en molts llocs, és aigua totalment transparent, una delícia i, això sí, molt fresca. Una primera etapa dins del que cap agradable, suau, el total de desnivell crec que són uns 600 metres, entre 600 i 700 metres positius, tot i que la ruta marca que el total són unes 6 hores, crec que l'he fet en menys de 5 hores, un pas lleuger. Evidentment anant sol no fas tantes parades, no es perd tant temps, com més persones ets al grup, més temps se sol perdre, i per tant he avançat bastant lleuger, sense pauses pràcticament, algunes la d'esmorzar i una altra al refugi de mitges. I aquí veiem aquests camins pel costat d'aquestes aigües, que hi ha llacs al voltant realment preciosos, aigües netes, i he vist ànecs amb aquestes aigües. No els he pogut gravar perquè em quedaven molt lluny, però realment una ruta preciosa, amb un aire molt pur, gairebé estem tot el temps per sobre els 2.000 metres d'altitud, i avancem per tot tipus de pistes, corriols, camins, senders amb pedra, amb roca, i tenim aquestes vistes, aquests llacs, pràcticament en tot moment i en tot el recorregut. El total crec que he fet uns 17 quilòmetres. I aquí, enmig del camí, una mica per sorpresa, apareix el refugi de Saboredo, per finalitzar l'etapa d'avui. Lluvia hoy incluso.